Som a Sitges, un lloc que tothom coneix, un lloc que mai defrauda, que mai és el que sembla i que sempre sorprèn, perquè encara té moltes coses per descobrir. Jo, que sóc nascut aquí, m'agradaria ensenyar-vos part d'aquests nous escenaris d'un Sitges desconegut que molta gent és possible que no conegui i on podran descobrir la bogeria, la creativitat, l'imaginació desbordant, el deliri i, com no, la bellesa en estat pur. O sigui que fem el que fem normalment als escenaris, que s'apaguin els mòbils, que s'encenguin les llums, que s'aixequi el taló i que comenci la funció. Els museus de Sitges, escena. Sens dubte, el Cau Ferrat és el primer acte d'una obra que resumeix la bogeria creativa de Santiago Rusiñol, artista, pintor, dramaturg i, com podeu veure, un col·leccionista compulsiu. Que fa ja 130 anys va comprar unes casetes de pescadors que hi havia aquí i va fer tot això. Amb l'excusa de construir la seva casa-taller, com que era un boig genial i visionari, va construir aquesta meravella, convertida avui en temple de modernisme. Com podeu comprovar, està una mica tapeït, està planet, no? No hi cap ni una agulla. És que cal dir que el Rusiñol era una mica extremat, sí, la veritat és aquesta. Us imaginàveu que en un raconet de Sitges hi poguessin trobar un Picasso, un Casas, un Rusiñol, un Zuloaga, un Gargallo? I arribem al segon acte, Els secrets de Maricel de Mar. Un decorat composat amb 17 sales on podem gaudir segle a segle de la millor pintura. I quan ja creus que no pots veure res millor, arribem a l'entreacte. I ara, el tercer acte, el Palau de Maricel. I aquí sí que tot dins d'un decorat on s'explica la història d'un empresari multimilionari nord-americà, Mr. Daring, que va aterrissar a Sitges, es va enamorar de Sitges, i que, igual com va fer Rusiñol, va comprar unes cases a uns pescadors i va construir el seu propi palau. I dona molt de gust que, després de passejar per sales i salons, poder arribar en aquest claustre, que és una meravella. Voleu emocionar-vos davant d'un Picasso? Voleu ser l'actor o l'actriu protagonista en un palau amb vistes al Mediterrani? Voleu saber què se'n pot fer d'unes modestes cases de pescadors? Voleu saber també quin és el meu Sitges favorit? Els museus de Sitges surten a escena, us estan esperant.